A TV3 arriba el moment de fer... Alguna pregunta més? Edició especial. Alguna pregunta més? Alguna pregunta més? Alguna pregunta més? Alguna pregunta més? Des de fa 10 anys, la gent de la tele acaba sortint a l'Alguna pregunta més de Catalunya Ràdio. Alguna pregunta més? Alguna pregunta més? Alguna pregunta més? Alguna pregunta més? Avui, l'Alguna pregunta més ve a TV3. Carles Capdevila, bona nit. Bona nit. Què tenim avui? Doncs mira, reviurem les tradicions catalanes. Diu la llegenda que Sant Jordi va matar la princesa. Coneixerem un astròleg molt especial. El tarot dormida. Us oferirem un càsting d'imitadors. Pero, patatero. Pero, patatero. Repassarem el top manta. El tram baix. El tram baix, te quiero. I ens farem algunes preguntes més. Porque no ha sido fácil, ¿verdad? Pues no, ¿Cómo ha sido? muy difícil. Estigueu ben desperts que tot això i molt més comença ara. Vols sortir a la tele com sigui? Hola. Ho aconseguiràs si superes aquest test senzill. Tens coses a dir? Escúchame y escúchame. Tens un vocabulari ric i ampli? Pues desde que soy una puta hasta que soy una guarna. Tens facilitat de paraula? Que cada uno va por... O sea, yo creo que no... Ay, me quedo en blanco. No et fa por el bloqueig? Uy, me pasan tantas cosas que ahora me quedé un poco ya no me sale. En blanco. T'agraden els reptes d'alt rigor intel·lectual? ¡El vuelo! Porque no vuelo. ¡El vuelo! Vamos. Porque soy el animal lelo. ¿Por qué no? Porque soy... T'agrada que et tractin amb el respecte que et mereixes per l'edat? Cuando no te pone encima del hombro, encima del hombro de la tabala. T'agrada sentir-te sobretot persona? Vine a la tele i recorda, no canviïs mai, sigues tu mateix. Será yo mismo. Exacte, tu mismo. Pensa que la tele ha obert les portes a tothom. Només cal trobar-les. Per aquí, per aquí. Perquè les portes de la tele se t'obrin amb més facilitat i no passis de llarg. I sobretot, hi trobis el teu lloc. Es ahí. Segueix aquest decàleg del convidat a la tele. 1. Recordi que a la tele no es pot saludar. 2. El més important és saber el nom del presentador. María Rosa, hay que ser esto Ana Rosa. Doncs tant és, no cal que sàpiga el nom del presentador, però norma número 3, mostris afectuós amb ell. Bé, potser massa. 4. Recordi que sempre s'ha de donar la culpa a algú. Porque para mí la culpa la tiene alguien. Clar que és d'algú, però d'aquí? 5. Aprengui a defensar-se amb arguments de pes. La acusación esta que me pida es 3 años de prisión, que te ruego que no me metas en prisión porque nunca he estado. Bé, algun dia ha de ser el primer. 6. Demostri agilitat mental. Es que no. 7. Sigui molt breu. Muy cortito, por favor. Muy cortita. Él, en este tiempo se me ha ido de la cabeza. Sí que és cortita, sí. 8. Demostri sensibilitat. Més, sí, més. I plori, només arribar a plori. Paqui, buenas tardes, bienvenida. Buenas tardes. ¿Qué te pasa? 9. Doni espectacle. En cas de dubte, desmais. No, dona, no. Desmaiis bé, home. Més, sense cadira. A veure... Ara, dona, perfecte. I sobretot recordi, la norma número 10, la tele busca gent desperta. Ferran Blasi, doctor en teología, periodista y sacerdote, traductor al catalán del último libro de Juan Pablo II. En su opinión, el Papa no debe renunciar porque continúa ejerciendo su labor perfectamente. Bon dia. Estàs fart d'informatius realment avorrits? Doncs mira't els nous TNT, Telenotícies Total, l'informatiu més trencador. Ell mateix ha parlat amb José María Aznar i també amb el Lendakari Ibarretxe, però no n'ha
però no n'ha transcendit res. No t'amaguem res. Et mostrem fins i tot els assajos. Home, clar que aguantem, no podem entrar sense sumaris de moment. Bona tarda. El càlcul general és aquest que té El càlcul general és aquest que dèiem fa uns moments, que cada català es gastarà de mitjana uns 150 euros. Allà on hi ha la notícia, hi som nosaltres. Com se circula en aquells moments? Miquel, bon dia. Sí. Endavant, Miquel. Sí, que estic punxat. Sembla que tenim alguns problemes perquè ens... Amb el Vendrell, l'AP7... Acostem la política als ciutadans. Diem el que ningú gosa dir. Només que les portes del Parlament de Catalunya i també de la Generalitat quedaran obertes aquesta tarda perquè... Expliquem tota la veritat sobre les nostres tradicions. Diu la llegenda que Sant Jordi va matar la princesa, va matar el drac, perdó, i va salvar la princesa. Sabràs tot el que passa a l'esport amb pèls i senyals. A la mitja part, 1-0, gol que ha fet el jugador... Ara no tenim el jugador que ha fet el gol... Estaràs informat de totes les competicions. Per ser el campió de l'NBA, diguem-ho, amb tranquil·litat, s'han de guanyar 4 partits. I sempre ens avancem a la notícia. Moltes personalitats han desfilat insistint per davant del fèretre de Luis Van Gaal. Encertem el temps, a la tercera. I amb aquest panorama ens espera un cap de setmana, en principi, en el que arriba l'hivern, en el que arriba la primavera, ens acomiadem de l'hivern. Quin embolic ens estem fent. Telenotícies total, molt aviat, a TV3, la meva. Bienvenido a mi sorteo, a la Bonoloto. ¿Pero esto qué es? La bandera bien, pero falta colorido, que se note el nuevo talante. Esto ya es otra cosa. Vamos con la primera bolita. Venga, mujer, reacciona. Hay que atacar al bombo con convicción. Esta no tiene sangre en las venas, tiene agua destilada. ¿Otra vez? Es una conspiración. Estoy pagando la retirada de Irak. Dale, con testosterona. ¿Pero qué reclutas me ha traído ZP? ¡Qué desastre! Esto es un despropósito. Yo devuelvo los cupones, las medallas y la conexión a Torre España. Y ya está. Quaderns d'estiu. Cultura popular. ¿Cómo se queda la mona aunque se vista de seda? Paso. Mona. ¿Cómo es el patio de mi casa que cuando llueve se moja como los demás? Rectangular. No, particular. ¿Qué personaje infantil de los Alpes hizo famosa a la escritora Johanna Spyri? Abuelito, dime tú, ¿qué sonidos son los que oigo yo? Abuelito, dime tú, porque yo en la nube voy. Venga, ánimo. Paso. Heidi. Geografía. Si nos bañamos en la playa de Copacabana, ¿en qué ciudad estamos? En Cuba. No, Río de Janeiro. ¿Con qué monedas pagarías si hicieras un viaje por Italia, Francia y Holanda? Con la lira. No, con el euro. Yo no salí nunca, yo mi España, punto. ¿Cuál es la capital de Bolivia? Perú. No, La Paz. ¡Viva El Salvador! Política. ¿Quién hizo famosa la frase váyase, señor González? Miguel Boyer. No, Aznar. ¿A qué partido nacionalista invitó Aznar a formar parte del gobierno en el 2002? Al PP. No, CiU. Anatomía. ¿Cómo se llama la crema corporal que elimina la piel muerta? ¿Perdón? ¿Cómo se llama la crema corporal que elimina la piel muerta con la E? Ánimo. Sudor. No, exfoliante. El guerrero griego al que da vida Brad Pitt en Troya que tenía el talón fastidiado. ¿Con la A? El talón de... Atrás. No, Aquiles. ¿Qué manejo de vocabulario?